En aquest vídeo us parlo de dutxes nasals. Primer de tot us explicaré què és una dutxa nasal, després veurem per què pot servir fer dutxes nasals, en la tercera part veurem les seves contraindicacions i finalment veureu la pràctica. 1. Què és una dutxa nasal? Doncs resulta que la dutxa nasal és una tècnica d'higiene nasal en la que introduïm força aigua salada per una nariu, l'aigua omple la cavitat nasal, dona el tomb i torna a sortir per l'altra nariu, arrastrant amb ella la mucositat que pugui trobar. Anem a mirar des d'una altra perspectiva. I aquí tinc el nas per dins. Com us deia, l'aigua entra per una nariu, dona tot el tomb a la cavitat nasal i torna a sortir per l'altre costat. Omplirà l'espai entre els cornets i omplirà també una mica els sinus frontals i els sinus paranasals. 2. Per a què serveix una dutxa nasal? La dutxa nasal s'ocupa principalment de netejar aquesta part més anterior del nas. Si heu vist el vídeo sobre la DRR d'aquest mateix canal, recordareu que ens ocupàvem bàsicament de netejar la part posterior, però que podia ser que aquí ens quedessin molt de moc. Llavors la dutxa nasal s'ocupa d'aquests espais entre els cornets i també de netejar els sinus frontals i els sinus paranasals. Si el problema el tenim al sinus esfenoidal, aquí ja millor que aneu a veure el fisiorespi de confiança que tingueu, perquè amb dutxa nasal només no ho solucionarem. També si tenim al·lèrgia a alguna cosa i a nivell de la mucosa se'ns acumulen molts al·lèrgens, com àcars o pol·len o pols, si cada dia em netejo el nas amb aigua salada, mantindré aquesta mucosa més neta i serà més difícil que tingui una gran reacció al·lèrgica. Un altre ús de la dutxa nasal pot ser per les persones que tinguin tendència a fer crostetes a nivell del nas. Una higiene nasal diària pot ajudar a mantenir en bon estat la mucosa i fer menys feridetes. També, si tenim tendència a fer otitis, que se'ns acumula molt de moc a l'orifici de l'orella, pot ser que necessitem dutxes nasals. La DRR pot ajudar molt a desobstruir aquesta part més posterior, però si tant de moc produïm aquí, de seguida se'ns torna a obstruir i és més fàcil que penetri moc cap a l'orella. Per tant, una combinació de DRRs ben fetes i de dutxes nasals ens pot ajudar a protegir l'orella. 3. Contraindicacions. Quan no he de fer cap dutxa nasal? La dutxa nasal té molt poques contraindicacions. En té dues d'absolutes i una de relativa. Les absolutes vol dir que en cap cas haurem de fer dutxes nasals, i és el moment en què fa poc que ens han operat del nas o quan hem resat molt del nas perquè ens han donat un cop. En casos en què tinguem realment ferides obertes importants a nivell de nas, no haurem de fer dutxes nasals per evitar que l'aigua amb sal desfaci el coàgul i tornem a rejar. La contraindicació relativa és quan tenim problemes de deglució, quan tenim problemes per empassar. I és una contraindicació relativa perquè no vol dir que no puguem fer dutxes nasals, sinó que el que hem de fer és vigilar molt la posició del cap, de manera que quan entra l'aigua no se'n vagi gens ni mica cap a la gola, de manera que no passi res si no m'empasso bé el líquid. Llavors, si tenim problemes d'empassar, haurem d'anar molt en compte amb la posició en què fem la dutxa nasal. 4. Com fer una dutxa nasal? Per fi ha arribat el gran moment que estàveu esperant, el moment de veure'm fer una dutxa nasal. Necessito una lota i introduir-hi un líquid salat. D'opcions n'hi ha diverses i en parlaré més en un futur vídeo. Avui faré servir el que acostumo a fer servir a la consulta, que és aigua de mar isotònica escalfada dintre d'un biberó en un escalfabiberons. Omplo el biberó i el poso a escalfar-se. No és que sigui indispensable, però el fet de fer passar aigua tèbia o a nivell de la temperatura corporal fa que la dutxa nasal sigui més agradable. Quan ja la tinc escalfadeta, la passo a nivell de la lota. Depenent del model de lota, l'haureu d'omplir més o menys. Aquest model en concret l'omplo fins aquí. Quan me vaig a fer la dutxa nasal, m'inclino cap a l'aigüera i em poso a respirar per la boca. És un dels únics moments que permeto, entre cometes, que recomano que respiri per la boca. Si ho faig bé, en la posició correcta, l'aigua no m'ha d'anar cap a la gola i podré seguir respirant per la boca sense cap mena de problema. Veureu que aniré parlant mentre l'aigua vagi passant. Per tant, m'inclino cap endavant, poso la punta de la lota a la nariu i giro el cap uns 45 graus. Dic 45 graus i no 90 perquè si giro massa el cap, l'aigua se me'n pot anar cap a l'orella i és una cosa que no vull que passi. Per tant, la idea és que giri el cap just allò on comença a rejar i m'hi quedo i l'aigua va passant. I jo respiro per la boca poquet a poquet.
quan he fet passar la meitat de l'aigua aproximadament, paro i faig de l'altre costat. I el mateix, 45 graus, i l'aigua va passant, i si hi ha moc, l'aniré veient com va baixant. Avui, com que ja és la quarta o cinquena repetició que faig per gravar el vídeo, ja no surt gens de moc, però normalment, si tenim mucositat, veuríem com va sortint. Quan ja he acabat aproximadament tota l'aigua, o ja m'he cansat perquè ja surt neta, paro, però no em moco. El que faré com a molt és treure l'excés d'aigua. Tot i així, hi ha fisioterapeutes que diuen que ni això hauríem de fer, i només ens hauríem d'eixugar i inspirar cap endintre. Esnifant, amb els dos costats oberts, amb cada costat per separat, inclús fent algun DRR, i si tinguéssim algun moc a nivell de la gola, el podríem arribar a escopir també. La idea és no mocar-se fora en cap moment i encara menys tapant els forats alhora, de manera que evitem que hi hagi pressions que ens facin mal a les orelles. Iep, no marxeu, que això és una marranada. Anem a recollir mocadors a la brossa, la lota, una mica de sabó sota la punta i l'esbandim. La deixarem assecar boca avall, de manera que no es floreixi. L'aigüera li passarem aigua per desenganxar els mocs que s'hagin pogut quedar per aquí. I després desinfectant a les vores, per allí on creguem que s'hagi pogut esquitxar, i l'interior. Primer eixuguem les vores i després l'interior. I ara sí, més net que una patena. Ara sí que ja quasi que estem. Molts fisioterapeutes respiratoris no parlen de dutxes nasals ni de lotes, i en canvi sí que parlen d'instil·lacions i DRR. I això per què és? Doncs perquè tot i que les lotes fa molts anys que es van inventar, se'ls van inventar les persones que feien ioga fa molts i molts anys enrere, pel que fa científicament, no estan provades que les lotes siguin segures i eficaces pel que fa a la higiene nasal i la prevenció de malalties respiratòries. En canvi, ara ja sí que tenim estudis científics que demostren que les instil·lacions i les DRRs, una tècnica de la qual us parlo en un altre vídeo d'aquest mateix canal, sí que són vàlides i eficaces i segures. Per tant, com a fisioterapeuta respiratori, la primera opció a l'hora de recomanar una higiene nasal hauria de ser sempre el que està demostrat científicament, que és les instil·lacions i la DRR. Tot i així, a nivell pràctic, em trobo sovint amb persones que, tot i fer instil·lacions i DRR, els hi queda encara molta mucositat a nivell anterior, i és aquí on la dutxa nasal pot ajudar moltíssim. En qualsevol cas, pensem que dutxes nasals, instil·lacions i DRR són tècniques de fisioteràpia respiratòria i com a tal són un tractament i que, per tant, l'ideal és individualitzar al màxim aquest tractament depenent de les circumstàncies personals de cadascú. Per tant, no dubteu en anar amb un fisiorespi que us ajudi a descobrir ben bé com ho heu de fer per netejar el vostre nas. I dit això, si el vídeo us ha agradat, com diuen els youtubers, que doneu-li un like, subscriviu-vos al canal. I si voleu tenir informació sobre com adquirir lotes o aigua de mar isotònica, podeu consultar la pàgina web de l'Inspirat. Que vagi molt bé!